Vaig escollir energia perquè és un tema que a l'escola tractem molt poc. Es tracta física, però clar, es tracta des del punt de vista de l'energia cinètica, potencial, el treball, però no des del punt de vista de les energies renovables. Avui en dia crec que és un tòpic molt interessant i molt present que ens afecta a tots. L'energia és molt important per canviar el món. S'ha d'utilitzar de forma correcta, extreure-la de fonts renovables i utilitzar-la com a eina per millorar tant tecnologia com a medicina com a tots els àmbits possibles. Som 16 alumnes de diferents zones de Catalunya. Gran part som de Barcelona, però venen també de molt lluny. I crec que és una molt bona inversió de temps. Venir aquí en unes instal·lacions tan professionals que aquesta oportunitat no la tenim cada dia. Doncs hem fet un joc de rol basat en una societat amb energies renovables, amb una base d'hidrogen sobretot, i doncs, hi havia 4 institucions. La idea doncs, era agrupar interessos i muntar una societat on tothom tingués els seus beneficis i poguessin funcionar tots junts. Jo i el meu grup formàvem el parc del transport, on nosaltres transportàvem entre les diferents empreses el que necessitaven i ells ens pagaven per aquests transports. Nosaltres en el nostre grup, a la gestió de residus, nosaltres donàvem un incentiu a l'empresa de transports per transportar els residus i per transportar l'hidrogen que es generava a l'empresa. Nosaltres érem l'empresa energètica, proveníem a l'empresa de transport hidrogen, compràvem l'hidrogen a l'empresa de residus i juntament al govern doncs, intentàvem això, guanyar diners a través del consum. Nosaltres doncs, érem al govern. Bàsicament l'objectiu era muntar una xarxa estable d'energia, un subministrament per a tothom, amb certs beneficis, evidentment. Crec que el curs del Bojos per l'Energia em serà molt útil per al meu treball de recerca i considero que tot està molt relacionat amb l'hidrogen. L'hidrogen també és una peça clau per al que seria tot el mix d'energies. Cadascuna de les sessions he après una cosa nova. La solar seria la que més m'ha agradat i aquesta en la que hem fet una bateria, que crec que era la d'emmagatzematge. Jo estic d'acord en que l'emmagatzematge és molt necessari i com a alternativa tenim l'hidrogen verd, que és comprimir hidrogen a partir d'energies renovables i a la llarga redueix les emissions de CO2 i acaba sent molt eficient. Sobretot la solar, perquè té moltíssima potència i tenim de sobres amb el que ens dona i bateries. No es pot tenir dependència només en un tipus d'energia. Hem fet un joc de rol on hi havia 4 grups. Cada grup havia de mirar pels seus interessos i intentar guanyar beneficis econòmicament, intentar reduir les emissions i intentar ser més sostenibles. El meu rol era a l'Ajuntament. Havíem d'aconseguir cobrir la demanda energètica de totes les infraestructures. Havíem de donar també subvencions a l'escola. Jo i el meu grup representem la residencial i nosaltres hem pogut cobrir les nostres demandes energètiques pel nostre compte, pagant nosaltres i també amb ajuda de l'Ajuntament. Jo represento el centre de dades i conjuntament amb l'Ajuntament hem comprat una bomba de calor i hem repartit la calor amb els de l'escola i amb els de la residencial. El meu grup, com a escola, bàsicament hem demanat plaques fotovoltaiques a l'Ajuntament perquè ens subvencionés i així ens donés prou recursos. M'agrada molt que tingui aquesta dimensió social, poder estar amb gent de la meva mateixa edat, amb qui compartim el mateix gust i interès per la ciència. D'aquí 5 anys m'imaginaria estar aquí, treballant o fent pràctiques, perquè durant aquest curs he après que l'energia és una cosa que m'apassiona. Puc dir amb total seguretat que ara mateix tinc com una altra pista del món i de la tecnologia i de com utilitzem l'energia en coses senzilles. Jo recomanaria aquest curs a la gent disposada a aprendre i a ampliar el seu camp de visió cap a altres llocs. Bojos per l'Energia!